és igual. Fem el pizzicato que us hem fet abans, pizzicato original, pam, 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 pum. Jo us dic, vosaltres no sabeu res de música, el posa sona més vertical o horitzontal? Horitzontal. Així sona molt vertical, tot cal a la baix. I ara us dic, feu un pizzicato però que sona més melòdic. Primers violins només, pizzicato més melòdic, cada pizzicato, cada vegada que toqueu la cosa és diferent. Alguna cosa passarà. Molt bé, heu vist? El procediment quin és? El compositor comença en un, d'altres s'afegeixen, d'altres s'introdueixen. No entren, sinó s'incorporen. Molt bé. Per què he parat jo? Si hagués anat bé no hagués parat. No per explicar-ho a vosaltres, que no ha anat bé. Per què? Perquè els primers violins han tocat d'una manera que no s'adaptava a un ritme que hi havia aquí. I ells també han de pensar que hi hagi alguna cosa del procediment que ells han fet servir, d'aquest ritme que han fet servir, que ells també ho tinguin amb la melodia. Hi havia un ritme, també hi havia una harmonia. Què vol dir harmonia? Fixeu-vos al començament les violes, la primera nota només. Els que fan la primera nota, només aquesta. Ara, harmonia vol dir que hi ha una altra nota que s'hi afegeix. Una altra nota. Una altra nota. Sentiu? Més fort. Mireu què fa el contrabaix al començament. I un sector d'aquí, que esteu venint a prop, després ho haureu de fer vosaltres. A veure. Escolteu bé. Fa amb l'estómac, Molt bé. Mentre, què fan els xelos? Però ells sols. Vosaltres estudieu això. Posat els xelos, Un, dos. Els dos alhora. Un, dos. Pobrets, no els hi passa això. Què els hi passa a les violes? Un, dos i... Bueno, que malament, tots tres alhora? Escolteu-los tots, Un, dos i... Molt bé, què fan aquests aquí? Un... Què fan aquests d'aquí? Ell el deixo que no toqui perquè aquesta obra és per solista, que ho farà ell, i per l'orquestra. Ells què fan? És piano? Home, una mica més de gràcia perquè no es tracta amunt i avall, no. Balleu una mica, la gent ha de veure com de tu. Vinga. Ja els sentim. Què ha de fer l'orella? L'orella s'ha d'entrenar a sentir-ho per separat i sentir-ho junts. I Montsalvatge proposa per començar això. Això és la salsa, diria. I després vindrà el tall. Ho farà ell. Anem al començament d'aquesta obra i escolteu això. Després hi ha més coses, però anem a veure aquest començament. Cuidao que vaig amb el meu tempo, Una mica més.
Tan ràpid. Sí, oi que sí? Ostres, és que això fa dies que no hem tocat tan ràpid, què fas aquí? Bueno, llavors hi ha la discussió, sí, teniu raó, perdoneu-me, però no ho faré més lent. Però, què faré? Els hi faré tocar diferent. En comptes de tocar pip, pip, pop, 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 pip, no, faré pip, pop, pop, pip, pop, pip, pop, pip, pop, pip. Si no, es queda massa dens. Has de fer, sempre les coses són o massa fluïdes, no? O massa denses. Què s'ha de fer? Doncs quan és massa dens, buscar els llocs de relaxament. Ells no relaxaven, feien... Segur que hi ha el que sabeu vosaltres, la caiguda. Els demanaré que facin aquests... I directament... I quan... Inclús una cosa... Fem això, mireu com està escrit, tal com està escrit. En comptes de fer tot fort, això, que facin això. Mireu, no tan, taca, taca, tan, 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 feu vosaltres, a veure, tan, taca, taca, tan, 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 vinga, tan, taca, taca, tan. Ara jo els hi faig fer això, mireu, tan, taca, taca, tan, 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 taca, taca, tan, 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 taca, taca, tan. D'aquesta manera funciona, ara ho faran. Relaxen. 1, 2, Si jo no ho faig això, si no ho faig, sona massa dens. Ara no ho faig. 1, 2... No. Original, ja no ho sap. Quan una cosa es fa bé ja no es pot fer malament. Us heu fixat? Ara ja no poden fer malament. Lo que no val, això no ho fa el director normalment, sempre ho vol bé, però lo que no val, vol dir tot igual. 1, 2, denso. Ara m'ha agradat perquè no perden el temps, no es perd la velocitat. Abans la perdia. Fem una mica el que diu yam, taca, taca, tam, encara que comenceu més tard, encara que sigui yam, taca, taca, tam, tam, encara que sigui això, que yam, taca, taca, tam, tam, que perdeu una mica de temps. Tornem a fer la versió de les castanyoles. 1, i yam! Quan faig l'esforç jo? Quan faig l'esforç? Al començament només. Faig així, mireu, l'esforç, me'n vaig. 1, 2, si el començament és relaxat, podem fer més ràpid. Jo no he deixat de fer res per la meva velocitat. Però en canvi els he dit, però feu. Gràcies.